Obrim plana esportiva i Albert, avui s'ha presentat la cursa de Sant Vicenç. Exacte, una cursa que enguany arriba a la seva 24a edició i que a més per 13è any és Memorial Jordi Soler Tura. El ritme d'inscripcions és bo, la cursa es fa el diumenge 29 de gener i hores d'ara ja hi ha més de 500 inscrits. La prova atlètica d'aquest any recupera la totalitat dels seus serveis i manté els traçats de sempre. Falten menys de dues setmanes per una de les cites atlètiques més participatives del territori. Tots els detalls ja estan ben tancats. El ritme de les inscripcions és bo perquè la majoria ho fa durant els últims dies. En aquests moments ja hi ha inscrits més de 500 atletes i l'objectiu és superar el miler. Una, la cursa del poble, la cursa de la ciutat i per nosaltres el Club Atlètic Mollet és una de les, potser la fita més important de l'any, no? A nivell d'organització, que organitzem juntament amb l'Ajuntament de Mollet del Vallès. En aquesta edició ja es podrà comptar amb la totalitat de serveis, com el de dutxa o guarda-roba. Els corredors podran optar entre dos traçats, un de 5 quilòmetres del tot urbà i un altre de 10 que combina el tram urbà amb el pas per l'espai d'interès natural de Gallecs. Molta gent que no sigui especialment adinsada amb les curses i amb els crossos i demés pot venir-ho a fer tranquil·lament. A més, jo crec que amb un atractiu molt important que sempre hi ha aquesta cursa, que és aquesta meitat urbana, meitat rural, i per tant la gent quan surt de la ciutat i s'endinsa cap a aquest fantàstic espai que tenim de Gallecs, és una sobta d'alguna manera aquest canvi, i després amb aquesta arribada que tenim a la instal·lació municipal de les pistes d'atletisme, no? El Club Atlètic s'encarrega de l'organització i ara ja disposa del centenar de voluntaris que es necessiten per dur a terme aquesta prova atlètica. Tener 10 o 12 para cortar calles tenemos 40 y pico. Es decir que ya lo tenemos cubierto porque necesitábamos unos 45 para cortar calles solo, porque al final de voluntarios somos más de 100. Porque también necesitamos 10 más con bicicleta para Gallecs, para dorsales, para la llegada, para la salida, para entregar la bebida, para entregar fruta, para recoger chips, para el guardarropía, para la oficina, para el bar. Les inscripcions estaran obertes fins poca estona abans de la cursa i es podran formalitzar a través del web www.camollet.cat. La prova es farà diumenge 29 de gener a partir de 11:15 del matí. Aquest any els participants podran recollir el dorsal i la bossa de corredor el divendres 27 a les pistes d'atletisme de 4 a 9 de la nit i el dissabte 28 de 9 del matí a les 8 del vespre. També es podrà recollir el mateix dia de la cursa a les instal·lacions de l'escola Joan Abelló fins mitja hora abans de l'inici.